Bona tarda i benvinguts al segon podcast de Random Núriel. Avui que és un dia tan important per tots els catalans i catalanes, avui que celebrem la Diada de Catalunya, l'11 de setembre, us vull portar un capítol que per mi és molt especial, ja que és un tema que em preocupa bastant. Avui parlarem de la importància del català. Primer de tot, el que vull dir és que jo opino que totes les opinions, valga la redundància, són igual de vàlides, sempre que tinguin explicació, esclar. I jo no em vull ficar en temes d'independència, de no independència, només vull parlar de la llengua. Parlarem de la llengua catalana com a tal, quines preocupacions hi ha perquè desaparegui o quines amenaces ha tingut o pot tenir a dia d'avui, com ens comportem els catalans amb el català i res més. Jo només vull deixar això clar, no? Que és la meva opinió. Per tant, si algú no està d'acord o a algú no li agrada, és completament respectable. I res, comencem amb aquest segon podcast. Doncs per començar aquest podcast volia ressaltar dos curiositats sobre la llengua que existeixen actualment a Catalunya. Segons la Plataforma per la Llengua, ja som més de 10 milions de persones que parlem el català i més de 13 milions que l'entenem. Llavors, realment necessitem una plataforma que ens cuidi la llengua? Actualment hi ha més catalanoparlants que finlandesos que parlin finlandès. Això vol dir que la nostra llengua no està en perill, però sí que té més amenaces que no pas el finlandès perquè acabi desapareixent en un període de temps indeterminat. Per tant, el que podríem dir és que els catalans no ens sentim orgullosos de parlar el nostre idioma, el català. Per què diem això? Jo no m'hi fico en temes d'orgull o de cada persona, perquè jo, per exemple, em sento orgullós al parlar català, però això es diu en un àmbit general. Un àmbit general on, encara que tinguem canals de televisió en català, tota l'educació sigui en català, els llibres, els podcasts com aquest, qualsevol altre àmbit audiovisual és en català. Ara mateix està lluitant, per exemple, hi ha una campanya molt forta perquè Disney Plus sigui en català. És a dir, que s'afegeixin totes aquestes pel·lícules de Disney en català. Jo això ho trobo molt bé per preservar la nostra llengua, tot i que tema doblatges ja entrarem en un altre podcast, però jo ho trobo bé. El problema és que aquest tema s'ha d'arrencar des de l'arrel. És a dir, nosaltres ens avergonyim de parlar el català? Jo, per exemple, no, però si jo sé que hi ha una persona que no sé si parla català o castellà, m'hi adreçaré directament amb el castellà. Per què? Perquè ens surt instintivament. Què passa? Per exemple, els holandesos o els francesos, ells no s'avergonyeixen. Ells van a un lloc, estiguin on estiguin. Un francès pot estar al mig de la Xina i ell parlarà en francès. Perquè això ens ha passat a tots. Crec que quan ens hem trobat amb un francès, sempre ens parla en francès. I jo, dintre de l'experiència que tinc aquí, els holandesos fan el mateix. Ells s'adrecen a tu en holandès i després ja si tu no t'enteres del que t'està dient, ja et canviarà a l'anglès amablement. Però ells directament van amb el seu idioma. Jo que parlo holandès. Quanta gent parla holandès? Doncs només els holandesos, perquè aquest idioma només es parla aquí. Llavors, què passa? Per què nosaltres ens adrecem directament amb el castellà? Jo estic generalitzant, ho sé, puc entrar en conflicte amb persones, però jo és el que parlo de l'experiència que tinc, o almenys del que jo faig. Deixem-ho amb el que jo faig. Jo estic superorgullosa de parlar el català, però quan hi ha alguna persona que no sé si parla català o castellà, m'hi adreço en castellà. I després, doncs, ja, si veig que parla català, hi canviaré i parlarem en català. Per què fem això? Jo crec que ho fem perquè a vegades simplement és més fàcil, no? Parlo en castellà que sé que ens entendrem tots i ja està, però jo em sento més còmode parlant en català. Jo quan parlo castellà a vegades jo crec que el parlo molt malament, però simplement és més fàcil. D'altra banda, també, a banda de ser més fàcil, jo també ho faig, crec, per no ser jutjada, per dir, mira aquesta parla en català i s'imposa a parlar català i jo potser soc de, no sé, d'Albacete i m'està parlant en català i no m'enteraré.
jo crec que ja és perquè no ens fiquin aquesta etiqueta o ens tatxin, no?, de persona que imposa el català i mira els catalans que només volen parlar català, i doncs ja per estalviar-te com aquest discurs ja agafes i parles directament en castellà. I si després és català, doncs t'emportes una alegria i comences a parlar català amb ell. Jo això ho dic perquè he tingut una experiència, no?, a fora i a mi m'ha passat. Fa molta il·lusió trobar-te gent que parla castellà, però quan trobes un català fa molta més il·lusió. I a mi m'ha passat de començar a parlar en castellà amb una persona i dir, però d'on ets? No, soc de Manlleu. Ah, doncs si jo soc m'invento, de Sant Quirze del Vallès, no? I, ala, a parlar català. I no és més fàcil parlar català des del principi? Doncs no ho sé. Per nosaltres jo crec que és més complicat que no pas un holandès que et comenci a parlar en holandès. A quin lloc més es pot donar aquesta situació? Quan anem a comprar, no? Quan anem a comprar, agafes, mira, ponme una barra de quart, no? I per què no li demanes una barra de quart? Bueno, perquè aquella persona feia cara de parlar castellà i després et trobes que parla català. I això no t'estic dient que te'n vas a comprar el pa, no sé, a Castilla. No, estem parlant de me'n vaig al barri del costat perquè el meu em fa mandra i vull caminar una mica més i com que entro a una panaderia que no sé quin idioma parlen, ja parlo directament en castellà. I estem parlant que això passa a Catalunya. No estic parlant a fora d'Espanya, que òbviament no et començaràs a dirigir amb tothom en català perquè llavors sí que és com una mica falta d'educació, entre cometes. Però, no sé, jo crec que això és un tema que, si estem a Catalunya, per què no ens dirigim directament en català? Què ens fa ballar aquesta idea de no, és que aquesta persona té cara de que parla castellà? Això són tonteries, no? Perquè ningú té cara de parlar res, òbviament, no? Ja m'enteneu. Això també és un tema que surt de les sèries i els programes en català que fan, per exemple, a TV3 o en algun altre àmbit, no? Sempre, no? Quan no coneixes algú, no, doncs li comences a parlar en castellà o quan ve algú de fora ja directament se li parla en castellà, no? M'invento a Vent del Pla, el Ramiro, no? Es deia Ramiro, aquell home sempre parlava en castellà perquè era com el de fora, no? I jo aquest tema mai l'he entès, és a dir, el de fora sempre parlarà en castellà i no arribarà mai a aprendre el català, no se li pot parlar català amb el de fora, castellà amb el de fora. Comencem a treure aquests estereotips, no? Persones que entren a Catalunya poden aprendre el català, jo visc a Catalunya, puc parlar en català amb la senyora que em ven el pa, amb la repostera, amb el de la ferreteria. No comencem a parlar en castellà perquè simplement no ens coneixem. I després, un altre tema que crec que també és important, on estan els creadors de continguts que parlen en català, catalans? Perquè jo en conec uns quants, no personalment, sinó de seguir-los i de consumir el seu contingut, no?, que ells creen, i no parlen en català. No, ells directament comencen a fer el seu contingut en castellà. Què passa? Que no hi ha gent que consumeixi el català? Hi ha molta gent que consumeix el català. Ja ho vaig dir al capítol anterior, no? M'agrada molt veure TV3 i els continguts que fan a TV3, i no per ser català no és una mòmia catalana davant del gegant enorme que és el castellà, no? També es pot viure parlant en català. Òbviament, una vegada creixes i tens més gent que et segueix, pot agafar-te aquesta mena de canvi i dir, començaré a fer en castellà perquè la gent que no parla català em pugui arribar a entendre o pugui arribar a més gent. Exacte, està molt bé, però llavors també podem mantenir el canal en català i fer les dues coses, que hi ha gent que li agrada el català. A mi em va fer molt de mal quan l'Andreu Buenafuente se'n va anar de TV3. És un exemple, òbviament, no és el mateix que un youtuber o una persona que fa podcast, no? Però a mi em fa mal no veure'l parlar en català. A mi m'agradaria que tingués un programet a la ràdio d'una hora a la setmana que em fes monòlegs en català, perquè és diferent, em fa gràcia igual, l'adoro, l'estimo igual amb ell, Alberto Romero, que també és català, però és com que trobo a faltar aquells moments de dir parla'm en català, no? Fes-me humor en català. Trobo a faltar aquestes coses, també. Tornant al tema dels youtubers,
hi ha molt pocs. He aconseguit trobar-ne uns quants, i en segueixo uns quants i m'agrada, i desconnectes una mica del tema castellà i parlen de coses, no sé, com que t'entens millor, no? Com que aquest ràtio es redueix una mica i ja vas a un contingut d'una persona que parla el mateix idioma que tu i potser les bromes o les paraules et poden fer més gràcia que no pas una persona que parla castellà, que sí que et farà gràcia, però no tens aquella estima de dir ei company, que estem junts en això. Fins aquí el tema dels youtubers, no? Jo crec que d'aquí poc cada vegada en sortiran més, perquè el català... Jo hagués puc començar aquest podcast en castellà i vaig dir, no, jo, la meva llengua materna quina és? El català, no? Jo em sento còmode en català, no em ficaré a parlar castellà en els meus moments lliures per fer això. No. Després, on ha quedat el nostre orgull per tenir la nostra pròpia llengua? A vegades sembla que ens amaguem, no?, de que parlem català. Per exemple, jo si estic amb persones que parlen castellà i jo parlo català amb una altra persona que també parla català, és com que t'amagues, no? Comences a parlar en castellà, òbviament perquè els altres estan davant i ho entenguin, però a la que parles una mica català et sents fatal i a vegades dius alguna cosa que potser és exactament en castellà o molt semblant, i t'amagues, no? Jo crec que això és perquè, primer de tot, hem tingut una forta repressió amb la llengua, sobretot en l'àmbit d'educació, no cal que us parli de quina època és, i a vegades aquesta repressió continua a dia d'avui, no? De, mira, és que este habla catalán porque es un separatista, o me habla catalán para que no lo entienda, hablan catalán entre ellos para que no lo entienda, i no és així, no? Parlem català perquè parlem català i punt. És com un holandès que et pot parlar perfectament en anglès, parlar amb holandesos entre ells i això ho trobem normal, no? No, clar, és que és holandès. Però quan tu parles català, no, és que perdona, però jo no m'entenc del català, per què parles en català entre una persona? Doncs simplement perquè quan coneixes una persona i parles en català, ja hi parles en català. I si la coneixes parlant en castellà, hi parles en castellà. I ja està, és més còmode. Jo no puc mirar aquella persona als ulls i parlar-li en castellà perquè m'agobio, o sigui, és algo que no, perquè em sento com ridícula, em sento com que estic fent, sembla que molt impersonal, no? I llavors, el que s'ha de començar a trencar és el tema aquest de per què els catalans parlen català, doncs igual que els holandesos parlen holandès o els portuguesos parlen portuguès. Oi que podríem parlar tots anglès i ens esforcem per parlar en castellà o en català? Doncs això és el mateix, no? Al final és amb l'idioma que tu neixes, amb l'idioma que tu creixes, i al final aquesta llengua és la teva, és la que tens, i punt. No? I jo crec que també aquest problema d'on està el nostre orgull és per la influència d'altres parts d'Espanya, que a vegades és això que hem explicat abans, no? Que està una mica mal vist que et fiquis a parlar en català, perquè és com que m'estàs amagant informació, no vols parlar amb mi o no vols que m'enteri d'això. Òbviament no utilitzem el català per aquestes coses. Podeu estar tranquils que el català no l'utilitzem aquestes coses. Jo crec, des del meu punt de vista, i com a conclusió, no, d'aquest tema, crec que el català l'hem de cuidar o el perdrem. Hi ha un àmbit on no m'hi he posat, que ha sigut amb gramàtica, amb escriptura i tot això. Òbviament el català és més difícil d'aprendre que el castellà, hi ha moltes més normes, moltes més excepcions. Jo crec que a dia d'avui, si no fos pel soft català, escriuria molt malament, a banda dels problemes que pugui tenir a l'hora d'escriure, no? Amb el català és encara pitjor. Jo m'hi esforço, per exemple, per no fer faltes d'ortografia, per ficar aquest accent obert, aquest accent tancat, però hi ha molta gent que no, que fa mandra, ja deixem estar-ho, ja és igual. I jo crec que el català és aquest petit tresor que tenim els catalans, que l'hem de cuidar o el perdrem, perquè és algo que no pots agafar, el fico en una vitrina al MNAC i el vaig a veure cada divendres i ja està. No, és algo que hem de tenir, no em surt la paraula ara, hem de cuidar. Al cap i a la fi és una cosa que hem de cuidar, ha d'evolucionar, òbviament, però ens l'hem de quedar. És una cosa que ha de ser ja per sempre. Ets català, ja ets per sempre, i és una cosa que jo crec que tots els catalans hauríem de divulgar, no? Jo per la meva banda ho faig, i a mi m'han arribat a dir, hòstia, que pesada eres con el puto catalán. Sí, però perquè jo estic orgullosa de parlar català, tot i que faci totes les coses que he dit abans que no s'han de fer, jo les faig totes, i segurament que ara mateix estic parlant i sabeu que dic algunes errades o algunes
no sé, espanyolades, catalanades, ho barrejo tot, òbviament, jo crec que això ens passa a tots, i ningú parla perfecte, no? Però jo crec que és una cosa que hem de cuidar, hem d'estimar i hem de preservar. Perquè arribarà un dia que potser el perdem i ens farà pena. Perquè ja va passar això, no a Catalunya, no? Però a Aragó, per exemple, ells tenien un idioma, no? Una llengua, un dialecte, no sé ben bé què era, que es deia el fable, no? Ja no existeix, potser el parlen 2 o 3 persones i ja no existeix. I jo crec que és molt important preservar la llengua, és molt important que continuem parlant en català, que es faci contingut en català, que la gent consumeixi el català, que es comprin llibres en català. Lo de les pel·lícules i les sèries, això ja ho deixarem per un altre moment, perquè jo no estic molt d'acord ni que estiguin en castellà. O sigui, jo faria tot versió original. Òbviament, Merlí i sèries i pel·lícules en català les hem de consumir. Això sí. Jo estic parlant de coses de doblatges, no? Però jo crec que hem de cuidar el català, hem de crear contingut en català i, òbviament, no podrem arribar a tothom amb el català, però entre nosaltres i aquests 10 milions de persones jo no les trobo poques. I més aquests 3 milions més que ens entenen, jo crec que està bastant bé. Per tant, conclusió, i dia d'avui, divendres, Diada de Catalunya, cuidem el català i no el perdem mai. I el passem de pares a fills i de fills a pares i de nets a besnets i totes aquestes coses, vale? Un petó enorme i ens veiem al següent podcast.